Papa. El teu pare no és aquí. Qui parla sóc jo, la manta, i la manta ha de seguir... T'has de llevar. dormint. Tot. Ah! Vine aquí, pastonegueta! Pessigolles, pessigolles, pessigolles! Mayday, Mayday, sóc el Bill! Compte! Ja vinc! Què passa aquí? Saps què se m'ha acudit? Que hauríem de fer una gran festa! Una festa? Sí! Sí! Tachan! Avui tot s'acabarà! Ui! Avui s'acabarà això d'estar avorrit!